L'actual crisi sanitària està tenint com a conseqüències una crisi econòmica en el curt, mig i llarg termini. L'impacte que tindrà en el territori dependrà en gran mesura de quina és l'estructura productiva que caracteritza les comarques i municipis del nostre entorn. Per aquest motiu, si se fa un anàlisi en primer lloc de quin és el grau de vulnerabilitat de determinats sectors, quin és el pes que tenen aquests sectors dintre l'estructura productiva, podem tenir en compte quins seran els sectors que es poden veure més o menys afectats en aquest context de crisi econòmica. D'aquest anàlisi que se pot fer, es deriven una sèrie de resultats. El primer resultat és que hi ha determinades comarques, com és el Baix Penedès, Tarragonès, també el Baix Camp o el Priorat, que es poden veure més afectats d'aquesta crisi. I el segon resultat més destacable és que si fem la comparativa del nostre territori amb el de Catalunya, el que observem és que la incidència en el nostre territori d'aquesta crisi sanitària i econòmica serà més elevada que no pas en la mitjana del territori català. Per tant, a l'hora de fer una sèrie de polítiques de reactivació econòmica i social, s'hauria de tenir en compte la major incidència que pot tenir en l'estructura productiva del nostre territori.